segon de batxillerat, aplicacions de les derivades, optimització de funcions. En aquest vídeo anem a veure la banda d'optimització de funcions. Probablement sigui una de les més importants des de l'aplicació de derivades. Si voleu preparar selectivitat, sapigueu que quasi segur que tindreu un problema d'optimització. Optimitzar, la teoria és molt senzilla, ja l'heu donada tota. L'única dificultat és que heu de traduir problemes del llenguatge natural al llenguatge matemàtic. I això és l'única dificultat, però és prou. L'únic consell del profe, feu molts problemes, ¿vale? Bueno, comencem. Punt 3, optimització de funcions. Anem a veure què vol dir optimitzar una funció. Nota, diu, quan modelitzem un problema físic, geomètric, econòmic, etc., matemàticament, amb l'objectiu de fer màxima o mínima alguna de les seves característiques, com poden ser volum, cost, àrea, benefici, etc., direm que estem optimitzant la funció. ¿Vale? Per tant, optimitzar no és més que voler agafar un problema de la vida diària i obtenir el seu màxim o mínim absolut, el valor que el fa òptim. I això també ho podem veure d'una manera gràfica. ¿Vale? Diu, per tant, gràficament, optimitzar una funció consisteix en trobar els màxims o mínims absoluts d'una funció en un interval donat. És a dir, una vegada que nosaltres hem traduït el nostre problema a un problema matemàtic, ens va quedar una funció que tindrà una certa gràfica. Aquesta gràfica, aquesta funció està delimitada entre, dins d'un interval AB, d'acord? I per tant, optimitzar la funció serà trobar els màxims absoluts d'aquesta funció, és a dir, el punt més alt que té. Si vols fixar en aquesta gràfica, tenim que aquí tenim un màxim absolut perquè és el valor més alt de tota la funció en l'interval, però també tenim un màxim relatiu aquí, també tenim un mínim relatiu aquí, tenim aquí un altre mínim relatiu que en aquest cas també és un mínim absolut, ¿vale? I tenim un altre punt important que seria l'extrem. Per tant, quan la nostra gràfica és una funció derivable en tot l'interval AB, si vos fixeu, els màxims i els mínims absoluts se troben o bé en els mínims o en els mínims o els màxims relatius o en els extrems de l'interval. També es pot ocorrir que tinguem una gràfica, ¿vale?, contínua també en el nostre interval AB, aquí tenim la nostra funció, però que no siga derivable en tot l'interval. Si vos fixeu, en aquest punt d'aquí la nostra gràfica no és derivable, ja que té un pic, ¿vale?, té un punt angulós. I si vos fixem, resulta que en aquest pic angulós tenim en el nostre cas un mínim absolut, però fixeu-vos que aquest no és un punt singular, ¿vale?, donat que no és derivable aquí. I si vos fixeu en aquest gràfic, també el màxim absolut lo tenim a l'extrem de l'interval. Per tant, vull que vos quede clar, los mínims i màxims absoluts los trobarem si la funció és derivable o bé en els màxims o mínims relatius i o en els extrems de l'interval. I si la funció no és derivable, és a dir, té punts on no és derivable, però sí que es continua en tot terreny, los màxims i los mínims se trobaran o bé en els màxims o mínims relatius, o bé als extrems, o bé en els punts on la funció no és derivable. D'acord? Una vegada que tenim tot clar això que acabem de comentar, anem a fer un petit resum de tot el que he dit jo. ¿Vale? Diu, resum. Resumint, els màxims i mínims absoluts es poden trobar a, mireu, els dos casos comentat, si f és derivable en l'interval AB, els extrems absoluts estaran o bé en els punts singulars, és a dir, on la derivada es fa 0, o en els extrems de l'interval, en aquest cas A i B. Seria el primer cas. El segon cas pot ser que F siga contínua en l'interval AB, però que existisca un C que pertany a l'interval AB, tal que F no és derivable en C. En aquest cas, llavors, els extrems absoluts estaran en els punts singulars, o sigui, pot estar o en la derivada si fa 0, o en els extrems de l'interval, és a dir, en A o en B, o en els punts on F no és derivable, és a dir, en C. Per tant, ja tenim clar què vol dir optimitzar una funció i ja tenim clar en quins valors tindrem els nostres màxims i mínims absoluts de la nostra funció. Ok? Bueno, una vegada que tenim clar què és optimitzar una funció, anem a veure què significa això d'optimitzar un problema, ¿vale? Anem a veure com optimitzarem un problema de la vida quotidiana. Així que comencem. 3.1, optimitzar un problema. Anem a veure en primer lloc quins són les parts d'un problema d'optimització, ¿vale? Parts d'un problema d'optimització. Quan optimitzem un problema, en primer lloc, tenim que maximitzar o minimitzar una funció, f de x,
donat que se complirà una sèrie de coses, que tindrem una funció menor que un cert valor 0, una altra funció que pot ser menor o major igual, don igual, una funció i de x que serà igual a 0, etc. ¿Vale? Què són aquestes parts que hem comentat? Què és això que hem dit que era esta y de x, f de x, etc.? Mireu, la funció f de x s'anomena funció objectiu, ¿vale? I esta funció és la que tenim que maximitzar o minimitzar. En el nostre cas, la funció f de x serà la que voldrem fer màxima o mínima. Lo que tenim aquí, y de x, h de x e y de x igual a 0, són les restriccions, aquelles coses que ha de complir la nostra funció, ¿vale? Les restriccions de la nostra funció. I ens permeten trobar l'interval de definició. Si recordeu, en el nostre gràfic teníem que estava definida en un cert interval a i b, ¿vale? Ens permeten trobar l'interval de definició o eliminar alguna variable en la nostra funció objectiu. La nostra funció objectiu té que al final només dependre de x. Al començament pot ser que depenga de x i de y, i seran les nostres restriccions les que ens van a permetir tant trobar l'interval de definició com eliminar alguna variable, ¿vale? Anem a veure tot això en un exemple que s'entendrà molt millor, d'acord? De moment, el nostre objectiu va ser obtindre el nostre problema d'optimitzar, no en resoldre, ¿vale? Mireu l'enunciat següent. Diu, descompon el nombre 36 en dos sumants no negatius, de manera que el producte del primer pel quadrat del segon siga màxim. Mireu, en primer lloc, anem a anomenar x al primer sumant. I anomenarem y al segon sumant. Si ens fixeu, el nostre problema ens demana que el producte del primer pel quadrat del segon siga màxim. Per tant, el que nosaltres volem fer és maximitzar, el que nosaltres volem és maximitzar què? Maximitzar el producte del primer element per el segon. D'acord? Què més coses volem? Vale? Volem, ara això seria, quines condicions s'han de complir? Vale? Les condicions és que els nostres números han de ser no negatius. Per tant, si els nostres números han de ser no negatius, x tindrà que ser major o igual que 0 e y tindrà que ser major o igual que 0. I per altra banda, la suma dels nostres dos números, x més y, tindrà que ser igual a 36, ja que hem de descompondre el número 36 en dos parts. Si vos fixeu, lo teníem aquí, havíem dit que el que volíem era descompondre 36 en dos sumats no negatius, d'acord? Vale. Una vegada que ja tenim això, tindríem el nostre problema, diguem-li, entre cometes, plantejat. Però anem a arreglar-lo perquè al fin de compte ens quede simplement una funció i un interval. Vale. Anem a transformar el nostre problema perquè quede una funció i un interval. Si això anem a fer una miqueta més menuda per a poder treballar molt millor. Vale. Fixeu-vos. D'aquí, ficarem el blanc, d'aquí podem deduir que y serà igual a 36 menys x, d'acord? I si gastem esta restricció i aquesta, està clar que 36 menys x tindrà que ser major o igual que 0, el que vol dir que 36 tindrà que ser major o igual que x. I per altra banda, també podem substituir aquest valor aquí. Llavors la nostra funció se va transformar en aquesta. Maximitzar què? X, perdó, la funció objectiu, si vos heu fixat l'he escrita malament perquè es demanava, i tiré cap arrere, mireu que està mal escrita, que descompon el número 36 en dos sumants, que siga el producte del primer pel quadrat del segon. M'he oblidat de ficar, vale, aquí, que això és el quadrat del segon terme. Vale? Una vegada que hem arreglat aquest error, anem a ficar-lo ja bé. Voldrem maximitzar que x per y, però en lloc de ficar per y, ficarem per 36 menys x al quadrat. En quines condicions? Pues si vos fixeu, la condició que es tindrà que complir, vale, amb la condició, o donat que, què s'ha de complir? Que per una banda, x té que ser major o igual que 0. I per altra banda, també tenim que x té que ser menor o igual que 36. I ara ja tenim el nostre problema plantejat. Tenim la nostra funció objectiu que només depèn de x i tenim l'interval on tindrem que estudiar la nostra funció. D'acord? Bueno, una vegada que ja hem vist com
donat un enunciat, podem extreure la nostra funció objectiu, vale? Anem a anar un pas més, anem a veure com trobar l'òptim, vale? Per a fer això, anem a veure quin mètode, un mètode pautat que es permetirà això, resoldre qualsevol problema d'optimització. De totes formes, vos dic que l'única solució per a fer bé els problemes d'optimització és fer molts i moltíssims, ja que cada un és d'un pare i d'una mare. Bueno, mètode d'optimització. Mireu, en primer lloc, el que hem de fer és que a partir de l'enunciat trobarem la funció objectiu i les restriccions. Abans hem vist un exemple on hem trobat la funció objectiu i les restriccions. En segon lloc, utilitzarem les restriccions per obtenir l'interval de definició AB i per deixar la funció objectiu amb una única variable. Si vos fixeu, és el que hem fet en l'apartat anterior, d'acord? Ara anem a fer lo que ve, anem a fer de nou el que diem en els apartats 3, 4 i 5. Tercer, diu, calcularem les arrels de la derivada, és a dir, que farem f' de x igual a 0, con lo cual obtindrem les seues arrels, que seran x1, x2, xn, les que siguen. En un quart lloc, calcularem quan val f de x1, f de x2, f de xn. Calcularem també quan val f de a i f de b, ja que vos si fixeu en estos punts es poden trobar els nostres màxims absoluts. I en cas d'existir algun punt c on no és derivable, també calcularem qual val f de c. Fixeu-vos que en aquests punts que tenim aquí és en els punts on podem tindre els nostres màxims i mínims absoluts. I en cinquè pas decidim quin és el màxim o el mínim. Una vegada que jo sé el valor que té la funció, vale, pues el valor més gran de tot esto serà el màxim absolut i el valor més petit de tot esto serà el mínim absolut. Ok? Bueno, anem a veure tot això aplicat a un exemple real, vale? I veiem com se fa i mirem les dificultats que té, d'acord? Mireu, exemple, perdoneu. Exemple, diu, amb dues peces quadrades de 36 cm de costat, fem una caixa segons el dibuix. Si vos fixeu, aquí tenen les dues tres peces quadrades i el que fem en la nostra caixa és que retallem un quadrat d'X, dobleguem per esta banda i per esta, és a dir, que es queda aquesta figura, fem el mateix en l'altra figura i al juntar-les, si vos fixeu, el que anem a obtindre és una caixa, d'acord? Diu, la pregunta és, quan ha de valer X per tal que la caixa tinga un volum màxim? ¿Vale? Anem a resoldre el nostre problema. Deixem espai. Si vos fixeu, cada un dels nostres rectangles, dels nostres quadrats, són d'aquesta forma. On tenim que tot este tros són 36 i tot este tros és x. Luego, evidentment, este troset d'aquí serà 36 menos x. Igualment, este tros és x i este tros d'aquí són 36 menos x. Això ho tenim clar. Anem a fer-lo una miqueta menudet per a veure millor i treballarem. El que nosaltres volem és maximitzar el volum, d'acord? Però en este cas, això no és més que maximitzar que com se calcula el volum. El volum no és més que l'amplada per la profunditat per l'altura, que en el nostre cas no serà més que maximitzar que serà l'amplada de la nostra caixa, si us fixeu, serà el que tenim aquí, d'aquí, aquí és l'amplada, és a dir, 36 menos x. La profunditat de la nostra caixa serà això d'aquí, és a dir, que també són 36 menos x. I l'altura de la nostra caixa serà este trosset d'aquí, ja que això és el que fa l'altura de la caixa, i això per x. Llavors ja tenim la nostra, el que seria la funció objectiu. Per altra banda, anem a veure quines restriccions tenim, quines són les condicions, vale? Les restriccions, fixeu-vos que les restriccions seran les següents. Per una banda, tenim que el trosset que talle sempre ha de ser major o igual que 0. No puc tallar mai un trosset de cartó negatiu. Per altra banda, el trosset que talle no pot ser mai major que 36, ja que el nostre cartó, si vos fixeu, si recordeu, el nostre cartó tenia una longitud de 36, llavors no li puc tallar un tros més de 36, d'acord? Vale? Doncs ja tenim les nostres restriccions. La nostra funció objectiu, la podem ara fer un resum de tot el que sigui la nostra funció objectiu, volem que el que volem fer és maximitzar 36 menos x al quadrat per x, amb tal que,
amb la condició, simplement, de que si vos fixeu que x té que ser major o igual que 0 i menor o igual que 36. Luego ja tenim la nostra funció objectiu, ¿vale? Esto seria la nostra funció objectiu i tenim el nostre interval de definició, d'acord? Pues ara anem a resoldre. En el fons ja tenim fet el que hem dit abans, que eren el pas 1 i 2. Anem al pas tercer, anem a calcular en primer lloc quan és f', anem a derivar la funció i l'anem a igualar a 0. Si derivem f' de x, fixeu-vos que ens quedarà que serà 2 per 36 menos x per el segon terme sense derivar, més el primer terme sense derivar, perdó, tenim un error, correm, la derivada del primer seria 2 per 36 menos x per menys 1 i per x, i més el segon terme sense derivar, que no es cabrà aquí, anem a fer una miqueta més menudet, més el segon terme sense derivar, 36 menos x al quadrat, per la derivada del primer, que és 1. Si això ho arreglem tot una miqueta, vale? Vos lo dic jo, lo arreglem i quedaria tot arreglat, dona 3x al quadrat, menos 144x, més 1296, igual a 0. D'acord? Vale? Luego, si resolem esta equació, vale? Anem a resoldre-la, pugem una miqueta, si resolem esta equació, ens queda que x pot tindre dues solucions, o bé x serà igual a 12, o bé x serà igual a 36. Per tant, ja tenim que els nostres possibles màxims, ja que en este cas el que volem és maximitzar, seran, per una banda, el 12 i el 36, que els hem trobat de fer f' de x igual a 0. I per altra banda també tenim el 0 i el 36, que són els nostres intervals, són la nostra A i B. En el nostre cas, la nostra funció estava definida en tot R. Si vos fixeu, la nostra funció f de x està definida en tot R, ¿vale? Esta funció és derivable en tot R. Per tant, no tenim cap punt on tindrem que calcular també, o cap altre punt que complisca la condició, que lo tinguem que calcular com a possible màxims, ¿vale? En el nostre cas, el 36 l'eliminarem, ja que el tenim, i anem a calcular ara el quart pas, que és quan val f de 12. Anem a calcular f de 0 i f de 36. Si ho calculeu, simplement tenim que substituir a la funció, d'acord? En el primer cas, f de 12 no serà més que fer 12 per 36 menys 12 al quadrat, que això dona 6.912. F de 0, si el calculeu, veureu que f de 0 evidentment donarà 0, i f de 36 dona 0. Luego és evident, ¿vale?, que en el nostre cas, que tenim que el volum màxim serà de 6.912 centímetres cúbics i el costat X, fem aquí, mesurarà 12 centímetres. I amb això hauríem acabat el problema i hauríem acabat aquest vídeo. Ok? Fins aviat.